Una cinquantena de voluntaris han recollit 3 tones de residus al parc de Collserola en només un matí. L'objectiu del desembrut bàsicament és evidenciar, visualitzar una problemàtica que tenim amb la quantitat de residus que generem dia a dia. Normalment deixem els residus al contenidor i ens oblidem. I quan anem passejant realment veiem això, no? La quantitat de llaunes, de bosses de plàstic, de sacs, de bosses que ens trobem. Els voluntaris han treballat durant 4 hores i han quedat ben sorpresos del tipus i la quantitat de residus que han trobat al parc natural. Hem trobat molt més del que ens imaginàvem, molta més varietat, no? No només en vasos, sinó també runa, amb bidets, lavabos, aspiradores, coses que no et pensaries mai trobar en un parc natural. Al voltant del pantà s'ha trobat bàsicament llaunes i envasos i paper, i cap a la banda més de muntanya s'han trobat runes dels abocadors històrics que aquí s'havien tirat durant molts anys. Ens hem trobat moltíssimes també rodes, vàters, gent que aboca runes i sobretot molts envasos. Els residus més comuns són els envasos. Durant el desembrut a Collserola se n'han recollit 150 quilos. Però segons les entitats organitzadores, això es podria solucionar implantant un sistema de retorn. Com? Simplement, venent les vostres begudes amb un dipòsit econòmic petitet, que ens tornareu quan us tornem a l'envàs al comerç. A Catalunya, diàriament, llancem més de 5 milions d'envasos que no es reciclen i que contaminen l'entorn. Segons l'associació Retorna, amb un sistema de dipòsit i retorn d'envasos, aconseguiríem reduir en un 20% els residus municipals.